Tutti coneixem aquella sensació, era emoció de tornar a Val d'Aran, de tornar a casa. Aquí on mos demora la família, era que mos ha vist créixer, era que ho hem escollit, era que ho hem vestit. On sauvam era saviesa des nostres païsenyes, on viuem granes aventures, aquí on bastim poble i comunitat, aquí on hem aprenut les nostres primeres danses, on les portes són estent obertes en tacuelle e iniciant avui projectes de vida. On connectam amb la nostra pròpia essència, on cada corner us rebrem la importància de l'equilibri, aquí on respiram amb un món d'hivern, on parlam amb el cor en la nostra llengua, on el valor des tradicions i des arraigs és el tresor que volem salvar. Aquí on defenem la nostra visió del món, estimam la nostra terra, aimam la Val d'Aran que mos ha vestit com a hem. Hem aranesi i araneses, de naixement o d'adopció, treballant el futur, de la mà del nostre passat. Auem ales d'amar raïcs profundes.